Oi, a veure, cosetes. Sí, mira, em dic Esteve, me dic Esteve, soc del Cabanyal Canyamelar, tinc 34 anys, estudio Filologia Francesa, d'acord, en la Universitat de València, per tant, jo parlo valencià central, en general, d'acord, valencià pitjat, però, com que fiu francesa, d'acord, moltes vegades veieu que faig vídeos sobre fonètica, sobre vocabulari, sobre tal. Clar, en francès existeixen molts més fonemes que no en castellà o en valencià. I per tant, no és gens complicat fer V, B, Z, C, d'acord, Z, etc. O sigui, sé fer-les per això. Estudiï francès perquè als 16 anys me n'ania, com dir-ho, becat un mes, se'm donava bé, i digui, ostres, si ja parlo castellà, valencià i anglès és relativament més, tens més oportunitats per aprendre'l, digui, estudiaré francès. I me n'ania allí a viure uns quants anys, d'acord? Primer d'Erasmus, després d'assistent d'espanyol i després a treballar com a professor d'espanyol llengua estrangera. Això, me preparé per a l'OPO, l'aprovi i estigui 4 anys treballant per a l'educació nacional francesa. Me'n cansí i me'n torni als 30. Clar, què passa? Que ja controlant el francès, que és una llengua del grup gal·loromànic, al sud tens l'occità, el català és una extensió de l'occità, del grup occitano-romànic, per tant, la semblança és molt gran i amb el francès també. Quan hi ha una estructura o un calc del castellà, el veig ràpidament. Per posar un exemple, ma abuela dia, quan vindràs, el sopar s'haurà xelat. Quan vindràs, quan més futur de tota la vida. Igual que en francès, quand tu viendras. Què passa? Que en castellà és cuando vengas, quan més subjuntiu. Què passa? Que el fet de dir quan vingues és influència del castellà, està acceptat. Però clar, tu veus que la generació de la meva iaia ho dia com en francès, quan vindràs, tararà, quan eixiràs, quan nananà. Per tant, aquestes estructures les veig, o sigui, jo trobo que el meu perfil com a, no, parec un poc astèrix, no? Aixina, un gal, roget, no sé, en fi, trobo que és interessant que una persona que té un punt de vista francòfon, gal, no, aporte, perquè clar, també és la meva única llengua materna, perquè jo he estat criat per la iaia. Ella nasqué en Castellar-lo Liberal, d'acord, o sigui, pedania de València, però se'n vingui als anys 60 a viure al Cabanyal Canyamelar, perquè m'abuelo era treballador del port. I això, ell és grauer, és del Grau. I això, i som d'ací, jo he fet línia en valencià, veia els dibuixos en valencià, o la valenciana o la catalana, mitjava en valencià, cagava en valencià, i no n'hi havia més, com dir-ho, només estava ella, que et parlava en casa. O sigui, en casa era impossible parlar cap altra llengua, i en els meus germans ha parlat només en valencià. Hi hagué un període de temps on els 3 germans del mig en som una secta, d'acord? En som Mamuto. Els 3 germans del mig sí que en un moment donat es parlava castellà perquè coincidiríem en el col·le i en la pressió, tal, no sé què, però vaja. I això, com veuràs, la major part dels vídeos són de fonètica, perquè gràcies al francès és relativament fàcil fer diferències, vocabulari, dialectologia, identificar més coses, ultracorreccions. Jo també, a veure, sempre, tot i haver fet filologia francesa, la meva millor nota de la carrera és la de català, vull dir, tinc un 9,9999. Vaja, que m'agrada la meva llengua. I jo venia a treballar a França com a professor d'espanyol llengua estrangera. Jo me presentia a una OPO de profe d'espanyol allí, el que atès l'aprovi i estigui 4 anys treballant per a l'educació nacional francesa. Però me'n cansí perquè, vaja, no te valoraven i hi havia molta pressió i perquè te posen cara de fàstic me'n vaig a ma casa, m'entens? I me'n torni als 30 i no havia acabat el màster de profe d'educació secundària. I l'acabí el TFM, que era especialitat hispàniques, fantàstic i meravellós, sobre els complements del predicat. M'encanta. M'encanta la sintaxi, m'encanta, en fi, les llengües en general. I he ensenyat francès, he ensenyat castellà, però quan me'n torni m'agarra un atac de xovinisme i digui, agrane paca la llengua de la iaia, i punt. I vull ensenyar la llengua d'Andrea, i punt, saps? I ja està. I un parell d'anys després, quan jo ja estava treballant en Alacant, després visqui 3 anys al Baix Segura, a la Vega Baja, superagraït, superbonicos, o sigui, lo millor que et pot passar. Molt bé, molt bé. I això hi comenci a fer vídeos perquè, no sé, volia explicar i volia aportar un poquet, saps? No sé, donar a la gent ganes d'aprendre, d'intentar recuperar i, sobretot,
com dir-ho, desmitificar coses que ens pensem moltes vegades que una cosa està superbé i una altra està supermalament i no. I sobretot a intentar llevar-li la por a la gent de parlar, perquè una llengua, en fi, tu has de gestionar-la, però etiquetar com s'ha fet tota la vida de bé, malament, en castellà també s'ha fet, o sigui, en castellà és superhorrible. En Espanya dient tota la vida als andalusos que parlen supermalament perquè no eres de Burgos, ni lo dijiste que la lulelo, d'acord? Vaja, o sigui, són falsos prestigis socials. I s'ha extrapolat un poquet a la resta de llengües de l'Estat. En basc passa igual. Hi ha un estàndard i moltes vegades jo he vist gentola dir a gent viscaïna de no, però tu no em parles en ixe no sé què viscaí, i dic, però desagradecido de mierda. O sigui, tos pares se'n van de ta casa, era un pavo que era d'Extremadura, que se n'anaren com moltes persones a una localitat tal i que s'havia de treure un segur i li estava recriminant al seu amic indígena, que es que si me hablas, mejor me hablas en estándar, porque no sé què... que desagradable. Veieu, esta situació s'ha extrapolat un poquet a totes les llengües. I en català general o en valencià ha passat igual, d'acord? O sigui, hi ha un estàndard i moltes vegades la gent diu este parles malament. A veure, un estàndard és un consens. No vol dir que la resta de variants estiguen malament. Veieu, tot això m'apassiona, no? La dialectologia i fer entendre a la gent que els conceptes bé i malament no són correctes en lingüística. Jo puc posar una norma, per posar un exemple, nos altres, ve de nos alteros, d'acord, del llatí, però hi ha 40.000 milions de variants. Només en el País Valencià tenim natros, mosatros, moatros, moratros, i clar, quina és més valenciana? Tot és valencià, tot està bé, d'acord? Simplement això, l'estàndard pot això, recollir, però no vaja. Intentar que la gent no se senta malament i que el parli, perquè precisament les llengües es perden perquè la gent se sent malament, perquè es diuen no sé què i tal, i posats a parlar malament la gent diu, pues te hablo en castellano y así por lo menos no me equivoco. Entens? Total, que això és el meu recorregut. Jo he fet filologia francesa, em tragué quan torni els títols que m'havia de traure, mestre en valencià, capacitació, el C2 el tenia des que torni de l'Erasmus, des dels 20 anys, i el C1 me'l tragué als 16, i això, però vaja, o sigui, de veure tant la valenciana i la catalana tens supervocabulari, més després el vocabulari base, o sigui, el C1 al 16, vull dir, des de sempre m'havia agradat i, vaja, bon nivell. Però, això, o sigui, la meva intenció és intentar fer entendre a la gent que la gent no parla malament, que tot té una explicació, i m'agrada explicar el per què de les coses. No, tu bé, tu malament, no, això me la pela, o sigui, i perquè la gent parla com parla, i en acabant ells ja decidiran quina de totes les formes volen gastar, i ja està. I això, no sé si teniu algun dubte més de mi, però vaja, el que heu de saber és que sóc superxovinista i que me quedaré en ma casa, i ja està. Eixir a l'estranger està molt bé, viure 7 anys a l'estranger està molt bé, a Tolosa del Llenguadoc, però ho ha de saber apreciar el que té, i en orgull i en el cap ben alt. I ja està.